Un llibre il·lustrat de Chris Houghton. Una mica perdut. Ui! Ai! Estàs bé? Va preguntar l'esquirol. M'he perdut, va respondre el mussolet. On és la meva mare? No et preocupis, petito. Trobaré la teva mare. Com és? La meva mare és molt gran, així de gran, va dir el mussolet. Oi, i tant! És clar, va respondre l'esquirol. Segueix-me. Aquí la tens, la teva mare. No, va dir el mussolet. Aquesta no és la meva mare. La meva mare té les orelles puntegudes, així de puntegudes. Ai, i tant, és clar, va respondre l'esquirol. Segueix-me. Aquí la tens, la teva mare. No, va dir el mussolet. Aquesta no és la meva mare. La meva mare té els ulls grans, així de grans. Ai, i tant, és clar, va respondre l'esquirol. Segueix-me. Aquí la tens, la teva mare. No, va dir el mussolet. Aquesta tampoc és la meva mare. Un moment, va dir la granota. Jo sé on és la teva mare. Segueix-me. La teva mare t'està buscant per tot arreu. És aquesta la teva mare? Sí, és ella. És la meva mare. Vaja, moltes gràcies, va dir la mare del mussolet. Us agradaria pujar al nostre niu a menjar unes galetes? Sí, us plau, va dir l'esquirol. Es encanten les galetes. Ui, ai, el mussolet ha caigut del niu.